Els operaris treballaven aquest matí a la nau Dents de Serra de Rocumbert per deixar-ho tot a punt per la setena edició de la Fira Boda Market. Durant tot el cap de setmana, uns 40 expositors de la comarca intentaran captar l'atenció dels visitants. L'any passat, uns 2.000 futurs nuvis, que amb la fira estalvien temps en preparatius. El que potser costaria fer dos, tres, quatre mesos durant caps de setmana o dissabtes per la tarda anant a un lloc i diumenge per la matina en un altre, amb una fira tens una oferta molt àmplia, molt variada i inverteixes una tarda. Més de la meitat dels expositors repeteixen a Boda Market i la resta es renoven. L'oferta inclou restaurants, agències de viatges, fotògrafs, vestits per al nuvi i la núvia i complements, així com activitats complementàries, com un taller sobre la correcta elecció del sostenidor. Hay un 70% de mujeres que no sabe, desconocen la talla que llevan, que es cuando ellas dicen la 90, la 95, la 100, por ejemplo, pero luego existen copas, desde la A, A, B, C hasta la J. No solamente es cuestión de estética, sino también de salud, porque si la mama no está bien colocada en su posición de nacimiento, pues puede producir lesiones. La Fira Boda Market obrirà portes aquest dissabte i diumenge de 10 del matí a 2 del migdia i de 4 a 8 de la tarda.